aquesta revista que veieu aquí, la National Geographic, que obre una col·lecció que es diu Visiones i hi ha fotografies d'Estònia, d'Anglaterra, de Moçambic, i hi ha fotografia de Badalona, és aquesta. Mirem-la. És aquesta que esteu veient ara mateix, en aquest trac representant les, uh, les festes de maig, una, una, una fotografia com dèiem, que forma part d'aquest National Geographic i avui nosaltres tenim aquí el seu autor i la representació de l'associació on es troba el seu autor, és el José Manuel García. José Manuel, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. I el Joan Navarro, que és president de la penya fotogràfica d'aquí Badalona. Joan, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguts tots dos. Sí. Eh, José Manuel, ara ho veiem aquí, la veiem també dintre d'aquesta revista del National Geographic, l'obres sí. a aquesta pàgina eh sencera doble pàgina d'aquesta fotografia que ara veiem a dalt, eh eh José Manuel, quan quan et, com et vas quedar quan et diuen, escolta, mira, hola, som del National Geographic y sí, sí, volem sí. la teva fotografia. Pues muy sorprendido porque al principio no te lo crees, dices, bueno, el National que te se pone en contacto contigo con un email, pues crees que es spam o algo parecido, propaganda, pero no, me estuvieron buscando y en un principio que me pusieran en contacto con ellos. Les dije que sí, que yo era el autor de la fotografía y bueno, pues que estaban buscando porque les interesó en una página web que la habían visto, no sabían cómo localizarme y fueron a otra porque quien estamos en una estamos en la otra seguro de fotógrafos, estamos hablando de fotógrafos y allí se pusieron en contacto conmigo hasta ahora. Tant, ¿Ni la vas a enviar tú? No, no, Ni no, la vas presentar tú? No. Es la agenda Nacional National Geographic, cada casa y la pensa que puede ser buena para que esta. Sí, sí, porque cada mes hacen una sección, visiones de la Tierra de distintas partes del mundo, como explicaron, porque claro, yo también les pregunté cómo habéis llegado a la fotografía. Y me explicaron esto: que cada mes pues hacen un recorrido por el mundo, pues, fotografías interesantes, y en este caso en España pues tocaba. Es interessa a estar. Mm -hmm. L'adquireix el National Geographic, aquesta fotografia. Això què vol dir que l'adquireix? Que deixa de ser teva? Passa de ser de l'acció del National Geographic? Com no, va no, no, no. De esto no, no, sé, no, hemos hablado nada, ni hemos firmado ningún contrato. Simplemente que la pagan. La pagan y tienen un precio por ser doble página y bueno, pues eso también es interesante. Pero no es lo más interesante. Lo interesante es, que, claro, una, salir en una revista de tanta tirada es lo que más te, te emociona, claro. Mm -hmm. Ara estem veient la fotografia, tu que l'has fet, eh... Explícansela una mica, a esta fotografía, porque se veo el drag, sí. la primera, el Fox, sí. en un fotógraf, fotógrafo. Sí, sí, ya me gustaría saber quién es. Es una aventura los Fox para los fotógrafos, nos lo pasamos muy bien, porque, porque no dejas mucha adrenalina detrás del drag, del que tira los petardos, de la gente, del público. Y esta es una de las últimas de toda esa tarde, donde salen montones de fotografías. Y bueno, pues la casualidad de que to de, de todas esas tú editas dos, tres o cuatro. Yo edité tres de, del año pasado y una sexta es esta, porque podía habernos sido esta y no, no tenerla en el Nacional. ¿no? Pero bueno, es una, es una aventura que recomiendo porque, aparte de que la fiesta es muy buena y muy animada, el que le guste la fotografía hay muchas oportunidades de sacar fotografías así. O sí, sea, Manuel, ¿para qué van? a llama esa mesa la paga en aquesta esta fotografía, pero realmente es un fotógrafo aficionado. Aficionado, sí. No te dedicas a. La aficionado y apasionado también, ¿eh? Bueno, apasionado. Sí, me es... hace que aficionado, ¿para qué más se ha explicado antes? Sí, no només... sí, sí, sí. Aficionado y apasionado. ¿También sí. ja, no, a... he pasado alguna pagada ya? No. ¿Qué reconocimiento profesional te ha He tenido premios, he tenido premios a alguno internacional, como en Monfoto y algunos locales, Fotomónestra en primer premio, o sea, he tenido varios. En el Zoo también el del año pasado tuve dos primeros premios. Pero a nivel de, de aficionado, que presentas fotos con profesionales igual, el profesional es el que se gana la vida con la fotografía nada más. Ojalá tuviera más oportunidades. Uh -huh. Y bueno, pues salimos, eh, comentaba antes los domingos a hacer fotografía con un grupo, se llama NS, eh, que llevamos muchos años saliendo, aparte de la peña fotográfica. Yo soy de Badalona, pues también, pues soy de, de la peña, con el presidente que está aquí, sí, sí, sí. Joan. Eh, ah, ets president de la penya fotogràfica, ara ell parlava de, de passió i de no només afició, sinó que deia això és passió, fins i tot, no, no, tan, a, no tan afició. Quan us arriba la notícia o quan el José Manuel us diu això, escolta, que estarem a la, a la National Geographic, com us ho agafeu? Home, d'entrada amb gran il·lusió i de més perquè d'alguna manera Eh, és un reconeixement de cara a ell, però també és un reconeixement a tots els aficionats de la fotografia i entre ells tots els membres de la penya. Vull dir, a la penya no hi ha ningú que no estigui satisfet del seu, de, lo que ha aconseguit, no? Uh -huh. Clar, vull dir, això també motiva el propi soci, no? Això és que anava a dir, això... això Us va agafar a mi... més aire, també, a la penya? Evidentment, evidentment. El que passa que, clar, José Manuel té una categoria que no la tenim tots, no? però d'alguna manera això fa que intentis eh, millorar i fer i, i, i intentar aconseguir-ho. Si no el Nacional Geogràfic, algun altre tipus de, de revista. No? Pensa una cosa, l'impacte que té aquesta fotografia per Badalona. Nacional Geogràfic edita pràcticament 300.000 exemplars. Només que la vegin tres persones, cada revista, és un impacte pràcticament d'un milió de visitants. Jo vaig pensar en el seu moment, si Badalona va fer una promoció sobre el pont del petroli que ha provocat venir tanta gent a Badalona, espero que aquesta fotografia pugui fer venir molta gent a Badalona per a les festes de maig. Aquest, aquest, és una miqueta l'objectiu de... Veure, nosaltres, com a penya, eh, col·laborem en tots els esdeveniments que hayan podido en Badalona a nivel de fiestas. William decir, él va a estar esta fotografía aquí, pero ¿cuántos éramos este día? De no, la no sé, éramos 10 o, o, o... 12 éramos. Sí. 12 Deuze todos los aficionados, los apasionados a la, xarxa, a la fotografía, fotografía, fotografía trabajaban en la red, si, si hay un evento... Pues, si hay un evento. Pues, ¿sí? un evento sí. Vamos a hacer... Bueno, y como nos lo pasamos bien haciéndolo, pues nos reunimos y bueno, ahí estábamos desperdigados, pues nos íbamos volviendo y no... De... Bueno, pues así vamos haciendo. Creo que esta, después viene un bocata de jamón, ¿eh? el descanso, <laughs> <laughs> porque es cansado. Era la que, la que sí, ve sí. darrere de la feina, sí, sí. no? Ens trobem sí. ens Joan? abans, abans ens trobem i prenem un cafè i de més. Escolta, punt de trobada. Claro ens escampem i després hi ha un punt de trobada. Després d'aquest punt de trobada n'hi ha un altre. Uh -huh. I quan acaben, doncs, el bocata. Uh -huh. eh? Obligat. Obligat. Eh, Joan, la funció de la penya fotogràfica quina és? La de coordinar, la de trobar-vos, la de conèixer-vos? Qu -qu -qu Què fa a la penya? Mira, la penya fotogràfica és, un, és una associació i està oberta a tots els que els agradi la fotografia. Siguin del nivell que sigui més igual. Eh, D'alguna manera, a la penya, per exemple, estem muntant tres cursos d'iniciació a la fotografia. Un de nivell 1, molt bàsic, molt bàsic. Després, que el farem un dissabte, de 10 a 2. Després, un altre curs de nivell mig i un de nivell eh, ja més avançat. Uh -huh. D'alguna manera, tots aquells que els agradin la fotografia però els hi falti més coneixement, tenen l'oportunitat de fer aquests cursos. Eh, ens trobem cada divendres. Els divendres fem xerrades. Per exemple, el divendres passat, vam fer una xerrada sobre composició en la fotografia, la manera de composar. Tu miraràs la fotografia que has passat i a tu t'agradarà, però si l'analises a nivell de composició, veuràs que és perfecte. És perfecte. Mm, contempla totes les regles fotogràfiques que hi puguin haver. Llavors, és una miqueta, es tracta de que el soci pugui fer aquests cursos, vingui a les xerrades, se'ls explica com composar la foto o com no composar, a nivell d'anar millorant. Perquè ara hi ha més afició a la fotografia eh, que abans, ara... Eh... Moltíssima. Sí? sí Muchísimo. Jo sempre, que, sempre sí. penso que hi ha hagut la mateixa afició. Eh? Eh, a veure, jo vaig començar molt jove amb la fotografia i ja érem un grup de gent que ens agradava la fotografia. Eh, amb el temps, diem que arrel de que comencen a sortir les càmeres digitals i demés, llavors és tothom eh, una digital, perquè abans amb el carret era un cost important. Ara, eh, jo com molts, tiràvem en blanc i negre perquè ens ho podíem ah. a casa. I a casa teníem una mica de laboratori, una ampliadora i ens fèiem les còpies. El color ni pensar-hi. Ah, surt el digital i dius, oi, puc disparar el que vulgui. Què ha provocat també això amb el tema del digital? que tothom s'ha comprat una maquineta, del nivell que sigui, i es pensa que fer fotos és apretar un botó. I bueno, sí, fer fotos és apretar un botó. Ara, que la foto sigui bona apretant un botó, home, això té... té casualitats, no vol dir que sempre si tinguin fotos bones sortiran fotos de vacances. Uh -huh. ja I està. José Manuel, això que tothom tingui l'opció d'apretar un botó, que ens dit, en Joan, fa que la gent apreciï més la bona fotografia? O no? Pues no lo sé. Eh, a veces es eh, lo que dice él. Tienes que entender un poquito para saber si es buena o no es buena, si está bien compuesta, si está bien de luz, si no está quemada. A veces, muchas veces vemos a todo el mundo con el móvil. Con el móvil ha sido y hay fotografías buenas con móvil, hay fotografías muy buenas que luego no tienen calidad para ampliarse, pero para lo que es para, para verse en un ordenador ya está muy bien. Yo creo que hay mucha más afición y Cataluña tiene mucha afición. Yo que me, me he movido mucho por los foros de fotografía en Cataluña somos punteros en, en fotografía. Uh -huh. Afición de, pas, con pasión. Sí, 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 ¿Eh? sí, No afición de salir. Porque claro, nosotros solemos ir... Yo soy sobre todo fotógrafo de naturaleza. Esto es una me gusta todo tipo de fotografía. Pero sobre todo soy de naturaleza. Entonces, claro, yo me voy al amanecer y cuando nosotros nos vamos es cuando viene la gente a hacer fotografías con cámaras que ya no es la luz adecuada pues, para hacerlo. Hay muchos matices que por eso en la asociación intentamos explicarlo. los que saben un poquito más, a los que saben menos. La situación es gente que se reúne sabiendo que les gusta algo, les apasiona, y nos explicamos cosas. Eso es. Mm -hmm. Joan, ja per acabar, vosaltres també munteu exposicions, eh, sí. sovint de fotografia, i em deies abans, en tenim alguna allò a punt de parir, a caser? Sí. En tenim dues en marxa, que intentarem una que serà el pàrquing a l'Odiver, com ja en portem sis, aquesta serà la setena, i en principi està... Previst inaugurar-la l'últim divendres d'abril. I després en tenim una altra que està oberta a tots els socis, a tots els socis que puguin exposar, i aquesta la fem a Can Cabanyes, i aquesta està prevista el penúltim divendres d'abril. Està prevista. Vèieu que surtin? No, no, a veure, tot depèn una <laughs> miqueta... Està prevista. Està prevista perquè, clar, per muntar l'exposició, s'ha de demanar als socis que enviïn fotos. I a vegades els socis els hi fa mandra enviar fotos però a mi no em queden bé, a mi no m'agraden, a mi no sé què, i costa. La crida, costa, la, la crida ja està feta. Se'ls ha de perseguir, sí. Joan, José Manuel, moltíssimes gràcies a tots dos Parles. per ser aquí. José, moltíssimes gràcies. Sí. Ai, moltes felicitats. Gràcies. Per això, perquè veure la fotografia, una fotografia de Badalona al National Geographic ja és important, però sí. que tu hagis fet el, qué bien, qué el clic. Eh. Moltíssimes gràcies a tots dos. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Tot. Tot.